Símbol Editors m'ha obsequiat amb 2 originals novetats, començant per Catan, l'Aliança Secreta dels Corps, el segon volum de la saga escrita pel creador del conegut joc de taula Catan, Klaus Tuber. Han passat 18 anys des que els colons van arribar a Catan i el príncep Thorolf governa amb mà dura al port del bosc. Quan la seva filla, la Jora, s'alia amb els esclaus que volen fugir de la comunitat, el príncep es veu obligat a escollir entre mantenir el seu poder o la vida de la seva família. D'altra banda, Mercè Fort i Aleix Canal són la guionista i l'il·lustrador d'aquest diari de bord. Com una finestra oberta a un univers petit i immens alhora, entre l'humor i la melangia, Diari de bord convida a observar el món i a viure'l des d'una modesta barca de fusta, perquè la Mediterrània no és només un lloc, és una manera de viure. Un llibre sense paraules on no hi falten la quotidianitat, la tendresa i la ironia.